Cunyadisme il·lustrat, amb Guillem Burballa i Isaac Bifet. Bon dia, amics i amigues. Una del migdia, 7 de juliol del 2020. Un dia com avui naixia Marc Chagall, Vittorio De Sica i Ringo Starr. I un dia com avui moria Eduard I, el Zanquilargo, rei d'Anglaterra, Sir Arthur Conan Doyle i Alfredo Di Stéfano. Un dia com avui, els japonesos, el 1937, entraven a Pequín. I un dia com avui, el 2005, un atemptat terrorista d'Al-Qaeda deixava 56 morts i 700 ferits a Londres. Avui és Sant Ot, patró de la Seu d'Urgell, i Sant Fermí, patró de Navarra. Això és Cunyadisme il·lustrat. Anem amb el temps. Fot una calor que tau ve tot arreu i com que els de Lleida tampoc us heu de moure, pues no cal dir massa cosa. Enxufar l'aire. Mínima d'avui 5 graus al Port de la Bonaigua, màxima 35, serós. Bé, bon dia Isaac, què tal? Com prova el dia? Bé, força bé, ha guanyat el Madrid. Estic content i ja està. Molt bé, fantàstic. Escolta, no sé si vols comentar alguna cosa del confinament a Lleida, perquè justament és avui, llavors no sé si... alguna impressió breu o algun comentari? Que aquí té platja a la casa, no, casa a la platja, doncs benaurat sigui, i els qui no, doncs a fotre-s'hi fulles. Ja bueno, i que tingui vacances. Vull dir, no n'hi ha prou, perquè al final, si tens casa a la platja però només hi pots anar els caps de setmana, doncs no hi pots anar. Però hi ha molta gent que té vacances, eh? Vale, no, ho dic només per aclarir. Mira, els mestres podrien anar a la platja perfectament. Sí, però mira, un familiar meu molt pròxim, ma mare, van tornar ahir, vull dir que... Van tornar ahir? Van tornar i sé de bastanta gent que ha tornat, jo. Però suposo que per diferents motius, però... Perquè això que no he acabat d'entendre, és a dir, què passa si tu, després d'una vegada esties confinada a la comarca, si tu arribaves, podies entrar igual, entenc. Sí, tu sempre podràs tornar a Lleida, sí, a casa teva, jo crec que sempre. Vale. No sé, a veure, toca els ous perquè llegeixis la informació, no saps, al final, és a dir, si mires els números, estem pitjor que quan hi havia el drama fa uns mesos i en canvi no... És que és igual, no vull comentar-ho perquè no... Vale, no, ja t'entenc que vols dir que no respire l'ambient que respirava llavors i se suposa que estem pitjor. Exacte, i que un ignorant, una persona que no en sap del tema com jo, per exemple, que d'això no en sé gens, i com jo la majoria de gent, sí, claro. De l'únic que se'n pot fiar és de lo que diu i de lo que sent als medis de comunicació. Llavors, si amb coses que sé veus tot el que fan els medis de comunicació, doncs amb això ja saps que, bueno, te n'has de fiar per collons, però bueno... Que no, ja està. O sigui, per què haurien de fer-ho diferent amb aquest tema? És a dir... Bueno, doncs ja està, deixem si vols el tema, perquè tampoc cal, vull dir, la gent ja estarà prou molesta, no cal tampoc recordar-los-hi. Sí. Sí que tinc una sèrie de coses a comentar-te que m'agradaria saber la teva opinió. Que si està, cada que estan a casa la gent i tal, si eso, que escoltin el programa de ràdio. Ah, claro, que hi ha molta gent que té capítols pendents. I que ho comparteixin amb els amics i familiars pròxims. Sí, totalment, perquè... Per cert, un comentari, la durada mitjana dels nostres vídeos, és a dir, el temps que la gent està escoltant-los, ronda entre els 2 minuts i els 3 minuts. Important saber-ho. T'ho dic perquè... Escolta el temps i com que no la claves mai, doncs ja... Claro, ja ho deixa estar, correcte. Deixa estar. La primera cosa que volia fer una petita denúncia d'un postre que s'està maltractant molt, almenys jo ho estic veient bastant últimament. Digues. Els profiterols. Vale? És un postre que jo
adoro. Un fàstic. No t'agraden? No. Hòstia, doncs a mi m'encanten. I estic veient una cosa que s'està fent últimament que és intolerable, que és que s'està ficant gelat a dins. Ja ho és. I és que ja t'arribaven congelats abans. Fastigós. No, però a veure, un bon profiterol no ve amb gelat. Però deixa'm dir una cosa del profiterol. Jo li dic profiteroles, per cert, però bueno, aquí cadascú... Profiterols, sí, claro. Jo dic profiteroles. Ah, vale. No sé, però... Però bueno, ho dius en castellà, vull dir, no tampoc té És en misteri. castellà? És en castellà? Profiteroles i profiterols, sí. Vale. Profiterol és un postre de producte bàsic i simple, ha de portar coses molt bones. Ha de portar una bona xocolata, desfeta al damunt, Sí. I una bona nata. Correcte. Passa que trobar això amb un menú de 12 euros és bastant difícil. Per tant, Però és que, perdona, però normalment als menús de 12 euros no hi ha profiterols. jo he vist en molts bars manolos de carretera que hi ha profiteroles. Pues són profiterols d'aquests que t'arriben del súper congelats És exacte. i que estan súper allí i estan tan amples. Jo per això vaig deixar de demanar profiteroles. Per cert, ara que dius lo de la qualitat del xocolata, jo ara que estic veient al restaurant com fan el que diuen ells, el que vindria a ser la Nutella, perquè al final és Nutella, no és xocolata. Ah, sí? I sí, claro, Doncs malament. al bar Manolo t'hi fiquen Nutella, no et fiquen... No és veritat. Al bar Manolo te fiquen una espècie de xocolata desfeta a igualida que la rebaixen... Nutella, és que és el que t'estic dient, que sí, que és el que fem al restaurant. Però la Nutella Això està feta de nochola, d'avellana està feta la Nutella. No, però això és igual. Te dic Això és igual, lo de l'avellana. No ve d'aquí la Nutella. El que jo em refereixo no és per l'avellana, me refereixo per el procés que segueix aquesta, diguem-ho així, salsa de xocolata, per dir-ho així, no sé com li diríem. Sí, Xocolata desfeta, que dius tu. xocolata desfeta, sí. Al final, jo he vist la preparació Mm? i és una cosa absolutament fastigosa, ¿vale? Perquè és una cosa feta bàsicament de mantega i d'oli Prou, sí. i després, si això, pues una mica de xocolata. Ja. Fastigós. Deixa'm dir-te una cosa, perquè he estat parlant amb el... Perdó per parlar tant del gremi de la restauració, però és que al final tu i jo pues, ja estem treballant, pues, bueno, és el tema una mica de l'estiu. Sí, és el tema. El preu del cafè al meu restaurant, vale, és 1,80. El meu, 1,10. Vale. El preu de cost que té el cafè al meu restaurant, que l'altre dia vaig preguntar al meu jefe, un cafè al meu restaurant, sense comptar el servei i el cambrer, només dic el producte, entre 6 i 7 cèntims. Vale? És a dir, que ara fes números de per quin número es multiplica el preu respecte al benefici. O sigui... Aquí que molts restaurants, per exemple, ja no deixen, ja t'ho deixen clar a la carta, quan fas un menú... Que el cafè no va amb el menú. Que el cafè que el cafè no es pot canviar pel postre. O sigui, hi ha moltes vegades que, com que ja tenen els postres preparats, els surt més a compte el postre que vagi amb el menú, és a dir, han tancat aquell menú amb aquell postre, sí. I si canviessis el postre per un cafè, no els hi surt a compte. Perdien diners, correcte. Claro, aquell postre que tu no et menges, és a dir, la persona que està demanant diu, com pot ser? Si jo estic canviant un postre per un cafè, que en teoria un postre hi ha més, evidentment, però tu els hi estàs fent fer un cafè i per contra no t'estàs menjant un postre que ja tenen preparat i que havien entès que tu amb aquell menú te gastaries aquells certs diners amb aquell postre. Per això no et deixen canviar. Ja. Igualment, no deixa de confirmar una cosa que jo crec que ja et vaig dir un dia que ho vam parlar, que és que els bars on se guanya bastants diners amb el cafè. Sembla que no, però se guanya bastants diners. El cafè se guanya diner, sí. Perquè, a més, el cafè que hi ha al meu restaurant no és dolent, és a dir, és una marca italiana tal que no és dolenta. La veritat és que està... Per el que és el restaurant, que normalment rategen bastant, el cafè no és dolent. La Batza, i... Sí, senyor, la Batza, sí, senyor. Està bé. Està bé, la veritat és que no està malament. El cafè de cafetera italiana que jo gasto és la Batza, que no està mal, per mi està una mica recremat.
Els que jo he pres Mira, per exemple, a l'aeroport de Barcelona, jo sempre feia un cafè, que abans hi havia una cafeteria a la Batza, que l'han tret, per cert. L'han tret i han ficat una merda més d'aquelles que hi ha per allí. I jo sempre venia allí perquè m'agradava molt, i hi ha un que està molt bo, que és el Illy. Illy, però és molt més car. Vale. Però sí, la Marca, Batza... m'estàs dient marca, això? Estic dient marques, sí. Vale. Pues sí, vull dir que el cafè, vull dir que imagina't un cafè que sigui molt barat, el benefici... També és veritat que el cobren a 80, que em sembla un... Jo a França, vull dir, es pot trobar cafès a 30. Jo n'he pagat a 30. Clar que es pot, i tant. Però sí que és veritat que normalment a les ciutats i tal doncs t'acaben... Bueno, ja no parlo de París, però... Vull dir, 80 me sembla... En fi, i la gent ho paga. I després el menú, per exemple, que val 13 euros, doncs a ells el preu real és 2,5. Ja sé que no estic descobrint les Amèriques, però el meu restaurant que s'ha especialitzat en optimitzar, és a dir, en optimitzar el que ells inverteixen amb el guany, i és brutal, perquè ho han convertit en un art. En un art. És a dir, els hi surt molt barat i ho cobren més aviat car. I clar, els beneficis són descomunals. Totalment. I quina marca feu servir el teu, de cafè? No ho sé. Però està bo. Està bo. No ho sé, no n'he vist per aquí a Lleida, no he vist massa marca d'aquesta, diguéssim. Està bo, m'ha dit ell que és bo. El meu jefe gasta bon producte. Després com l'utilitzis és una altra cosa. Però producte, el té bo. No. Bueno, és igual, en tot cas que ja està. Gasta bon cafè, gasta bon cafè. Que la gent sigui conscient de que el cafè es guanya en quartos en un restaurant. Sí, i això, t'anava a dir que l'altre dia vaig veure un xavalet que va entrar al restaurant i vaig pensar, mira, això ho diré al programa. Que hi ha un perfil de xaval, un perfil de nen. Sí. Jo que he estat a l'Esplai molts anys i que he tornat bastant pel col·le i tal, i ara ho veig al restaurant, que vull dir, deu ser una cosa internacional, que hi ha un perfil de nen que és nen, estic parlant 5-6 anys, ¿vale? 5, 6, 4, por ahí. Sí. Petitet, amb unes ulleres de colors. Vale? És el seu tret. Petitet de que és petitet... No, petitet, 5 anys? no, vull dir, un nen petit, vull dir que no estic parlant de... Que l'estatura és igual, però que porta ulleretes de colors, o sigui, d'un color. 5 anys però pesa 8 quilos, dius, o alguna cosa així. No em refereixo a això. No, que ho he dit petitet per dir alguna cosa, que no, que l'estatura és normal, però que el tret distintiu simplement és que porten les ulleres de cul de botella d'un color, ja sigui blau o verd o roig. Saps de quin nen t'estic parlant? Sí, i que podria anar, que ja no es porta això, amb un ull tapat, amb un parxe a l'ull. Sí, senyor. Podria anar... Sí, senyor. Sí, això ja no es porta, Vale, aquest tipus de nen, jo no sé per què, però jo crec que com que tothom li diu les gràcies i tots els troben molt mono i ai no sé què, i acostumen a ser... Malparits. Uns cabronets, sí, uns cabronets. Acostumen a ser molt cabronets. I després se fan grans i claro, i se nota tot això. I res, només t'ho deia si m'ho podies confirmar o... Desconfia de tothom que porti ulleres, voldràs dir llavors? No, perquè és un tipus d'ullera que el pare ja li fiquen perquè estigui mono el xavalet. Que són aquestes ulleres, tio, de colors, que dius, a veure, no? Sí. Les de colors. Sembla un muñeco. Jo he molts xavals, per exemple, que em venen a demanar, perquè faig còctels, però també puc donar-li unes patates fregides al xaval, que bàsicament em dedico a això, i em dedico a donar geladets i patates fregides. Pues, calipó, i n'hi ha que em demanen sisplau i n'hi ha que no. Llavors, indiferentment de que portin ulleres o no. Llavors s'agraeix molt veure un nen educat d'un nen que no és educat. Claro. I també m'ha passat que el nen sigui més educat que els pares. Això sí, claro. és més. O sigui, que això és bon treball de l'escola, vull dir.
que el nen m'ha vingut a demanar unes patates, sisplau, no sé Bueno, què, i de l'escola de la genètica, també. Com de la genètica? Pues que la raça millore. Que el pare és imbècil, però el fill surt normal. Això passa, vull dir que això de vegades és només la genètica que passa. Jo estic veient molta gent imbècil d'entre 45, 55, 60 anys, tio. Que es pensen que per guanyar un sou ja... No sé, tio, gent molt que va de guai, que va de xula, tio, que va com si... Com si anés, el que dèiem, com si anés als Ritz, no? Com si anés al Ritz, tio. És a dir, tio, que el bocadillo val 5 euros, t'estàs menjant un puto entrepà de llonganissa. I m'estàs tractant com si jo t'hagués de servir per la dreta, picar els coberts... Saps? No sé, hi ha molt perfil d'aquesta gent que és un prototip de classe mitjana venida más, pues venida más de caràcter, no, econòmica ja no m'hi fico, que és una mica el quiero y no puedo. Quiero y no puedo i és bastant desagradable. Servir a aquesta gent és bastant desagradable perquè et desprecien i a mi m'agrada que em desprecien, m'agrada moltíssim, per després poder-ho explicar i per dir, però qui ets tu, saps? Vull dir, no sé, és que per flipar. I tant que diuen de la gent jove i tal, perdona, però la gent... Els més impresentables són, sí, totalment. Molt més educats que aquest perfil de gent que va de guais pel local. Podria portar unes bermudes, ell... Sí. Mira, ahir mateix, un d'aquests amb bermudes que dius, que, tio, amb bermudes, camisa així una mica oberta, però que ja no toque, però bueno, ell segueix anant amb la camisa oberta. No. Que anàvem amb la senyora, que com no era més jove i tal, i pues, un company meu li va caure una cullera amb una mica de la salsa aquesta grasienta que fem al restaurant, que és també fastigosa, però bueno, li va caure el pantaló i va muntar un Cristo també allí de l'hòstia. I dius, tio, però a veure, que no... O sigui, si no vinguis aquí a un menú de 14 euros, saps? Si vas d'aquest rotllo. De que vas ben vestit i que no... Sí, el tema és que ens estem explicant mal. Jo crec que no va lligat amb el preu, tio. Va lligat amb com són aquest tipus de gent. És que possiblement són gent que no tenen cap tipus d'interès en un restaurant d'un menú de degustació de 80 euros. És a dir, no dic que no puguin anar-hi, és que no tenen cap tipus d'interès, m'entens? I que el seu tarannà fa que siguin uns impresentables, però uns impresentables al restaurant, uns impresentables a tal, però després, segurament, si estan a la feina o tal, seran els primers a llepar culs o a cotxar el cap sota l'ala. Al final, gent mediocre, tio, gent mediocre, no té un altre nom d'això. Maleducada, que va bastant lligat. Perquè qui és mediocre té molts i molts tabús a sobre i té... Moltes frustracions, sí. Perdona, però què és el que penso, tio? I moltes frustracions a sobre. I les frustracions és el que porten a aquests caràcters desavinguts, tio, desavinguts. Perquè no... Sí, gent desagradable, ja està. No ho entens, a què has vingut tu aquí, tio? O sigui, si no, vés a casa teva i tal, saps? Vull dir... Bueno, que te veig una mica cremadeta amb el tema, deixem-ho estar. Només t'he dit que al final el meu jefe li va acabar fent 10% de descompte, vull dir... Que dius també, per una taqueta de no res pantalons. Bueno, en fi. Hi ha gent que ho sap fer, I ja està, i muntar el show i ja està. Bueno, a lo que anàvem. Un altre tema que et volia comentar és, ja que l'altre dia parlàvem de coses domèstiques, ens vam deixar un tema important, que és el lavabo. Acaba amb una cosa, perquè és que és més clar. Quan hem dit això, perquè relacionàvem l'exigència amb el preu, t'ho dic molt fàcil, a un lloc on serveixin un bocadillo 5 euros, no demanis que el cambrer que estigui allí sigui un cambrer professional. Perquè un cambrer professional cobra el que cobra un cambrer professional, per tant no es poden servir bocadillos a 5 euros i possiblement ja no se'n serviran de bocadillos. Bàsicament això és el que... O sigui, que saps on vas. Sí, que està clar. Que si pagues 30 euros i te taquen el pantaló, doncs bueno, i 30 euros segueixen barat, però bueno. T'anava a dir que... ja no sé què t'anava a dir. Sí, lavabos, tema lavabos, a veure.
Sí. Tu, com bé sabràs, perquè coneixes França, sé què passa a altres països, perquè sí, perquè ho sé. El vàter està separat del lavabo, no? Pels que no ho sàpiguin, és una estructura que consisteix en que tenen una petita cambra on hi ha un vàter, que és el lloc per pixar i cagar. Sí, t'he de dir, Guillem, que tornarem a sortir a aquell lloc de xinos que vaig estar a París allotjat, Sí. en junt, T'ho he de dir. Tornem a lo mateix, són en xinos, és que tornem a lo mateix. No vivint a França, però vivint a França. Vale, bueno. En tot cas, en la majoria de llocs, vale, també m'han dit que a Alemanya que no sé què, que no es porta. Pues bueno, jo he viscut a Alemanya i sí que ho vaig veure. Llavors, hi ha un lloc així que per cert sempre hi ha un petit sistema de ventilació. Jo a Alemanya no ho he vist, Guillem? Veus? Ja hi som. Bueno, pues vale, pues no I està. a Àustria tampoc, t'ho dic en sèrio, Però on? Si tu vas d'hotels allí. No, vaig estar a una casa a Stuttgart ara fa uns mesos. I era una casa molt gran. Sí. Vale, pues ja està, veus? Ah, vale. Els pisos... Pisos no. Jo crec que és així, vale? Després ja cadascú, bueno... És que ara va relacionat amb la meva teoria de per què ho fan així, però bueno, espera't. I després, pues, tenen a l'altra No. sala... Mira, a un hotel d'allí dels Alps, a Àustria, sí que està ben separat. Bueno, vale. A les cases no, i a l'hotel aquell sí. Amb aquell hotel sí, està ben separat. Bueno, en tot cas, que llavors a l'altre pues, tenen la dutxa i la pica i tal, Sí. i llavors la meva pregunta és molt fàcil, que és si és un bon sistema. Sí, sens Ara, dubte. deixa'm explicar un parell de coses. Primera, jo me'n recordo que a Alemanya teníem el lavabo separat, però o sigui, hi havia un vàter amb una saleta i després al lavabo gran hi havia la dutxa, la pica, però també hi havia vàter, ¿vale? Què passa? Que els meus companys de pisos alemanys me van pegar la bronca 2 o 3 vegades per cagar al lavabo de la dutxa. Perquè Sí. en la seva mentalitat alemanya era brut dutxar-se en un lloc on un altre individu havia defecat. I per tant s'havia de defecar a l'altre vàter per molt que a la dutxa també hi hagués vàter. ¿Vale? Sí. Jo crec que aquest no és el motiu principal de que ho hagin separat. Jo crec que el motiu principal és una qüestió d'agilitat, que mentre un està al vàter l'altre es pot dutxar. Per això els pisos jo crec que va bastant bé, això. Sí, va bastant bé i jo penso que també és un tema de guarreria. O sigui, si tens el lavabo separat de la dutxa, tu no cal que vegis la dutxa cada dia. En el cas que no et dutxis cada dia i no et vulguis dutxar cada dia. Per tant, podries ignorar la part aquesta de l'aigua neta i anar directament a les aigües brutes. Si parles d'una cosa totalment psicològica, una... Exacte, no tens allí el record de la dutxa, no el tens, no el veus. Tu vas directament a... tal, ja està. Vale. Llavors... I menys a netejar, perquè si tu en una setmana no has tocat la dutxa... Clar, no, toque. Bueno, a veure, tampoc... Això és com la de planxar. La mampara de la dutxa la fa poca gent, Tampoc, a veure, aquí tampoc no... La mampara de la dutxa. Tu quantes vegades has fet a Saragossa, la mampara de la dutxa? Llavors, quan hi havia un bitxito, allò de fer els cristales, tio, aquella cosa per fer la mampara de la dutxa, diu, no em toquis els nassos perquè la calç, i per exemple, a Saragossa l'aigua d'allí, bueno, allò és una animalada, o sigui, sembla que et beguis l'aigua dels cigrons, tio, de tan forta que és aquella aigua. I clar, tu dutxaves i semblava un Miquel Barceló després de la dutxa, no? De tot el que havia quedat allà a la cara. Bueno, espectacular. I clar, després de però si ja no marxava, estava incrustat allí, la ONU, saps? I tal. Sí, allí a Ginebra. A Ginebra, sí. Pues, què t'anava a dir? No, jo... Però llavors, segons el teu argument, els espanyols es dutxen més. Sí, l'espanyol es dutxa més. Però perquè fa més calor. I perquè té més temps lliure. I potser té més cites o això no...
Ostres! No, jo crec que aquí la higiene es valora més. O sigui, aquí es valora més la higiene que la bona educació. A veure, tampoc molt nets, tampoc jo no crec que siguem, nosaltres. No vull dir tu i jo, que vull dir, ja està bastant clar que no és el cas, però en general... Ara sí que acabes de dir una cosa molt heavy, tio. Perdona, jo sóc super net, Guillem. Super net. Tu m'has vist a mi en acció. Sí. No, tu? Què dius, per lo de rentar-te les mans? I tot, i no em taco mai, i aquestes Això coses. sí, vale, però... Sí, tu fas com jo als pisos. No netejo, però tampoc en bruto. Pues tu amb el teu cos fas el mateix, però tampoc te dutxes molt. No, ara sí que em dutxo. Ha sigut vale. confinament. Ha estat el confinament. Però perquè el confinament no sortia de casa. Jo durant el confinament me dutxava un cop per setmana. No, ja t'ho he dit, com quan jo tenia 7 anys, me'n recordo que em dutxava un cop per setmana. Ara em dutxo cada dia. Com sempre he fet tota la meva vida, m'he dutxat cada dia. Vale. Era un... Però què se sentia una setmana sense... Jo és que fot anys que no estic una setmana sense dutxar. Deixes de fer pudor, ¿vale? Perquè com que el teu cos ja es protegeix d'ell mateix. Et fas més resistent als talls, per exemple. Estàs tallant una patata i no et talles. Després... Què? Lo ves, no? No, la roba costa més d'entrar, també t'ho he de dir. Quan portes una setmana... Però què vols dir que se't van fent capes o què, a la pell? Fent capes. Com una ceba o què? Si portes unes mitges, ja saps? Entre els pèls i... No, t'he de dir que jo no... És que, tio, jo no suo molt. I llavors no... Durant el confinament, doncs no em dutxava. Sí que... em sembla bé. Jo, és que si m'ho hagués sentit, tal, i ma mare, no va dir res, Sí que algun dia ella va dir, hòstia, igual una balallada, no? Ja, que corria cap a la dutxa, però ja està. El dia que havia anat a l'esclat em dutxava. Una balallada, que és la de la palangana que feien els padrins, deixar una mica els deixalles. Una balallada i ja està. I quan anava a l'esclat, sí. Quan anava a l'esclat, ja ho saps això, que parlàvem per telèfon, civilització. O sigui, sempre que sortia de casa, perquè no porto corbata, però si em portés em portaria. O sigui, sempre s'ha d'anar ben vestit. Sí. Bueno, escolta, deixem-ho, que ja ens hem tornat a passar. Sí. I res, anem a la pel·lícula? Sí, anem a la pel·lícula. Vinga. Dediquem aquesta cançó del mestre Morricone a tota la gent del Segrià. La película. Bé, amics, ja tornem a estar en la pel·lícula. Avui tenim una pel·lícula del 1997, Boogie Nights,
una pel·lícula de fet, la primera pel·lícula del director Paul Thomas Anderson. Una pel·lícula bastant llarga, dura quasi 3 hores, si no m'equivoco. Sí. I bueno, que bàsicament l'argument és el principi, els inicis d'un actor porno, d'un xaval que interpreta Mark Wahlberg quan era encara molt jove, no sé quants anys tenia, però era molt jove, i res, com entra dins la indústria del porno i també fa un retrat al mateix temps doncs, de precisament els principis, anys 70 estem parlant, de quan canvia el format de la indústria del porno, que potser l'Isaac ens ho podrà explicar millor. D'acord. Doncs sí, com a expert en porno, i no, ara, en sèrio, la pel·lícula em sembla que és un acte de virtuosisme espectacular. És una pel·lícula d'una frescor, perquè el director té 26 anys, em sembla 26 o 27 anys quan la fa. És la seva primera pel·lícula, però és que no ho sembla que sigui la seva primera pel·lícula. Hi ha una maduresa i també hi ha una pica... És a dir, és a dir, una pel·lícula que quan acabes de veure et costa de pair i et segueixes dies i dies i és una pel·lícula que te'n recordes amb ella, juntament amb una gran banda sonora, també. Sí. També fa una mica el rotllo aquest de Tarantino de ficar la música d'aquell moment. Llavors, Boogie Nights narra la història d'un fregaplats, d'un local nocturn, rotllo tipus americà, és a dir, lloc on discoteca, còctel, gogós, però també hamburgueses. I allí hi ha un productor de porno, que és un productor com old school, no? És a dir, com que li agrada el porno cinematogràfic, és a dir, amb una certa qualitat artística, i el vol contractar pels seus atributs, perquè sap que el xiquet té uns atributs notables, virtuosos. El Mike Diggler, que és el que fa, és el Mark Wahlberg, el que fa de l'actor porno, doncs és un animal, viu pel porno, o sigui, és una bèstia parda, un semental, i bueno, l'ofici li va l'anell al dit. I llavors la pel·lícula, hi ha moltes coses dins aquesta pel·lícula, una mica el drama familiar del nen de família humil, que sa mare el crida i el maltracta, que se'n va de casa per fer de superstar, les seves ganes de triomfar a la vida, és a dir, ell no es menja un rosco, diguéssim, a l'institut, però ell té clar que serà algú, o sigui, ell té una ambició supergran. Després també la forma que té de tocar el porno sense... És a dir, amb les seves ombres, però també amb les seves virtuts, les festes, les coses positives, les coses negatives d'aquell món, i llavors la dicotomia entre el porno cinematogràfic d'autor, amb unes ganes de sobreexistir, més enllà del tall i del bacallà, amb el porno que llavors sorgia en aquella època als Estats Units, a finals dels 70, que era un porno més brutot, diguéssim, més d'ensenyar 4 planos del sexe i ja està, i parar de contar, sense cap tipus d'història, sense cap trasfons. És un pel·lículot, és una pel·lícula que és fantàstica, és molt, molt bona. Molt bona. I bueno, ja es veuen totes les coses que... Jo la veritat és que no sabia, no me'n recordava que era tan jove ell, el director. Sí, és que la veritat és que a la pel·lícula ja es veuen moltes... Doncs ja es veu com comença el seu estil, que després seguirà amb altres pel·lículots que té, i a més sempre fa un elenco, sempre fa unes pel·lícules com si fossin, com dir-ho, com si fossin grans panoràmiques. Sempre, sí. A mi tinc la imatge que comença com molt lluny, com si mirés una ciutat des de dalt, i es van veient les vides privades de cadascú, com petits personatges, tot de personatges escampats. Llavors ell els va recorrent, que a més ell sempre fa aquests planos seqüència que va seguint els personatges per passadissos. Fabulosos. Sí, i entra dins d'una habitació, surt, no sé què, i va veient tots els personatges, i per això dic que crea com uns grans escenaris, com unes grans panoràmiques, i és molt novedós de veure. El que dius tu és molt fresc,
A més, sempre té uns actors molt ben triats, té un elenc sempre fantàstic. Sí, però és com que és el que també em sorprèn d'en ell, que crec que encara el fa més bon director, aquesta capacitat de que el protagonista el faci actuar superbé. És a dir, com, no sé, a mi que m'ha agradat molt l'esport, per exemple, se diu, no?, el Pablo Lasso, l'entrenador del Madrid de bàsquet, que en 10 anys ha fet 9 MVPs diferents. O sigui, 9 jugadors del seu equip han pogut aconseguir el millor jugador de la temporada. Això vol dir que, a part de tenir molt bons jugadors, ha de ser un gran entrenador. Però ell també, ell fica Tom Cruise en una pel·lícula, no te l'imaginaries que faria aquell paper. Aquí fiquem Mark Wahlberg, que després s'ha dedicat a, entre altres coses, a fer pel·lícules d'acció, sí. La majoria. Després a Punch Drunk Love fica l'Adam Sandler, que fa un paper que també li va com l'anell al dit. Després fica Joaquin Phoenix. No sé, és com que cada pel·lícula, a veure qui te trobaràs de nou, que crec que amb Joaquin Phoenix sí que és l'únic que repeteix com a protagonista, però amb els altres no repeteix, però en canvi sí que Bueno, amb Joaquin Phoenix fa de Master, però quin altre fa? La dels Pozos no la fa amb Joaquin Phoenix. No, la dels Pozos és el mateix que L'Hilo Invisible, que és ja em sortirà demà, el carnisser de Gangs of New York, sí. I el de l'Último Moicano, que ara no em ve el nom. Bueno, és igual, no em ve el nom, és igual. És un actor... Daniel Day-Lewis. Per cert, L'Hilo Invisible a mi no em va agradar gaire. Me va semblar una pel·lícula molt desagradable, que és sobre el modista aquest, Joder, estic espesset. Dis-m'ho tu, el modista aquest tan famós, Dis-me modistes. Woodcock. No. Sí. No. Sí. Que no és aquest, El Balenciaga. Balenciaga? Vale, sí, s'inspira en la vida del Balenciaga. Me va semblar una pel·lícula molt desagradable, és a dir, no em va agradar gens, no vaig empatitzar gens amb el personatge i tal. Magnolia, doncs, què dir, no? Vull dir, és un pel·lículot. És espectacular. The Master també és molt rara, és una pel·lícula molt, molt estranya. Punch Drunk Love és una pel·lícula molt estranya, molt curteta, una cosa no vista entre la comèdia, el drama, el surrealisme... Puro Vicio, una pel·lícula molt estranya, també. A més, Puro Vicio és d'una novel·la del Thomas... com se diu aquest? Thomas Pynchon, me sembla? No sé com se pronuncia. Que sempre fa novel·les com molt complicades d'argument i no, jo crec que no li va acabar de sortir bé. Almenys sí que no l'he acabat, no perquè no m'agradés, perquè jo no deixo mai les pel·lícules a mitges, però perquè no sé què va passar, que vaig haver de parar i ja no l'he seguit. Per exemple, Philip Seymour Hoffman, a Boogie Nights, sí que té el mateix perfil que Magnolia, però són coses super diferents. Sempre trobo com uns actors que dius, hòstia, com ha acceptat aquest actor aquest paper? Pues sí, sense anar més lluny, el Burt Reynolds, que és el que fa del productor de porno a Boogie Nights, imagina't. El Burt Reynolds, que és un actorazo, és a dir, és un tio que és un actorazo, però que com que la gent el relaciona amb pel·lícules de baralles i d'hòsties, pues se'l té molt poc valorat, però és un actorazo. Surt amb una pel·lícula que es diu Deliverance, que és espectacular, i és molt bon. El que dius tu, tio, que trobo actors que dius, no, que m'imagino algú dient-li, on vas agafant aquest actor? I ell diu, no, és-me cas que... És aquest, sí. El Burt Reynolds li va haver de dir, surt en una entrevista, li va haver de dir 7 o 8 vegades per convèncer, perquè acceptés la pel·lícula, perquè el Burt Reynolds no li mola gens el personatge. No sé, jo quan veig amb aquest tio fent pel·lícules, el Paul Thomas Anderson, me dona la sensació d'una persona que està molt confiada en ell mateixa. Però en el bon aspecte, és a dir, perquè si al final està confiat en tu mateix, doncs és algo bo. I com dir, no, el que faré, jo defenso això. Després que al públic li agradi o no, o que em surti o que no em surti ja és una altra cosa. És a dir, si no li ha sortit la pel·lícula, doncs no li ha sortit. Hòstia, però en té de bones, saps? Vull dir, no especule amb el que pot agradar o que no, sinó que hi va amb tot, i té aquella idea al cap i ho fa. No sé, quina paraula diries per descriure al final? Quan surts del cine, ho hem deixat dir, això de dir. Ho hem deixat de dir, és veritat. Boogie Nights, doncs Boogie Nights sí que crec que es pot sortir i si ens fiquem en plan pedant, sí que crec que es pot sortir dir magistral. Magistral, Obra mestra. Obra mestra, jo crec... A veure, obra mestra... Deixem-ho aquí, per cert, només dir una altra cosa, que deixar un tema damunt la taula per si el vostre quan te dia. Però per què, per exemple, Tom Cruise, que jo penso
per què a l'imaginari col·lectiu Brad Pitt és un actorazo i Tom Cruise no? ¿Vale? És un tema que deixo damunt la taula per tocar un altre dia. Però qui ho ha dit, això? És que... Bueno, a l'imaginari col·lectiu això, a veure, el Brad Pitt o Leonardo DiCaprio, te fico millor. Jo penso és un actorazo. El que està més inflat és Leonardo DiCaprio, que dins de l'acadèmia també va de... Els papers han d'anar per amb ell. O sigui, qualsevol director que vol assegurar-se el tiro ha d'anar cap amb ell. Entén-me, per què certs directors que se suposa que són més bons, vale? més magistrals, per dir així, més que passaran a la història del cine i tal, perquè agafen a un Leonardo DiCaprio i s'entén que Leonardo DiCaprio és un actor de super sòlid i tal, i Tom Cruise, per exemple, és un actor que si t'hi fixes, els grans directors no l'agafen. Doncs aquí podríem parlar d'algo que no sabem, que és el que passa... entre bambalines. Vull dir, igual és molt problemàtic, jo què sé. Perdona, t'he de dir perdona, m'he equivocat, eh? Tom Cruise surt a l'última pel·lícula de l'Stanley Kubrick i confirma el que estic dient perquè ho fa molt bé. És a dir... Clar, és un gran actor, Fa molt bé, però m'estranya que després, no sé què ha passat, jo crec que potser també té a veure amb que va entrar a la cienciologia i tot aquest rotllo que tal. Va del rotllo de politiqueo, de productores, d'amic que al final, vull dir, no és res que no veiem a Boogie Nights, per exemple, o que veiem a l'última pel·lícula que vam comentar, Once Upon a Time, que volen tenir la casa al cantó D. Sí. Doncs al final tots són cercles i... I Leonardo DiCaprio potser s'ha mogut als cercles que toca, Exacte. No sé, Leonardo DiCaprio és com el nou Robert De Niro, no? Leonardo DiCaprio, tio, des de ben petit. Leonardo DiCaprio des de ben petit que ja té... Sí. Que surt al cine i que és super talentós, no? I tothom... Sí, i ara que anem una mica de freestyle, deixa'm, perquè tinc ganes de dir-ho, per exemple, que un actor que sí que el trobo bastant sobrevalorat és Joaquin Phoenix. Joaquin Phoenix, jo no puc amb ell, per exemple. Que sembla ara que sigui, bueno, la nouvelle cuisine, allò que tens... Joaquin Phoenix és la repera, perdona. Joaquin Phoenix sembla que s'hagi fotut 2 fentanylos i 4 ratlles abans de dir 4 paraules. Joaquin Phoenix sempre fa personatges histriònics, és incapaç de fer un personatge normal. Tota aquesta gent que diu que bon actor és i tal, collons, si no t'has mirat la pel·lícula en versió original, què sabràs si és bon actor o no? Que també és l'altre tema, aquest. No passa res per veure la pel·lícula en versió en castellà, per exemple. No passa res. No passa res. Jo hi ha sèries que me les miro en castellà i no passa absolutament res. Simplement que quan comentes s'ha de vigilar una mica de dir aquest és bon actor, home, però si l'has sentit en una llengua que no és la teva, pensa que la meitat, que és la veu, ho està ficant una altra persona. No sé. No, però jo crec que el que agrada de Joaquin Phoenix és que és un actor que se suposa que és alternatiu i com que a la gent, tio, li agrada molt els personatges histriònics. És una cosa que jo quan feia teatre, quan estudiava a l'escola a Lleida a l'aula, me'n donava compte que a la gent li encanta interpretar personatges histriònics i a veure qui ho fa més exagerat i qui ho fa més... I quan algú feia alguna cosa molt exagerat, tothom deia, hòstia, és que aquest que bé que ho fa, no sé què tal. I és que és al revés, és molt més difícil fer una bona actuació amb un personatge contingut, que és el que, per exemple, fa Tom Cruise a Ice White Shot, que és un pel·lículot i que el Tom Cruise ho fa molt bé. Exacte, pel·lícules que no tal, o jo què sé, ara que hem parlat de Brad Pitt, per exemple, l'assassinato de Casey James per el covard de Robert Ford, per exemple, amb Casey Affleck. Casey Affleck és un altre actor que, hòstia, doncs té entitat, però sembla que no, saps? Sí, però Casey Affleck, veus, jo crec que ella ha triat és tipus Ethan Hawke, que són molt bons actors, però que ja tenen els seus directors que els agafen, directors més o menys alternatius, i l'Ethan Hawke té el Richard Linklater i tal, i cadascú té els seus actors i ja van fent. Però jo em refereixo a actors que no estan en el mercat alternatiu, com és el Tom Cruise. Per què Martin Scorsese no agafa a Tom Cruise, tio? Això estic dient, saps? O Quentin Tarantino. T'imagines una pel·lícula de Tarantino amb el Tom Cruise? Bueno, ojo que Tarantino no faci Joaquin Phoenix ara la pròxima. No els veig. Perquè Tarantino ja, per a histriònic ja està ell, o sigui que no... Que no sé, jo és que quan veig amb el xicot, jo ja et dic, la primera pel·lícula que vaig veure del Phoenix em va agradar molt, però... Quina era? Phoenix, We Own the Night.
que surt Mark Wahlberg, per cert. Mira, que ho acabem de lligar tot ara. Sí. I el de Her, doncs, per exemple, a mi no m'agrada tampoc com actua. No sé. No, jo Joaquin Phoenix el primer cop que el vaig veure va ser Gladiator, que feia del còmodo, de l'emperador, i... Bueno, clar, ho fa molt bé, però perquè és que és un personatge que li va perfecte, però... Es veu que el talentós realment era son germà. Que es va morir, no, potser? Es va morir a un club que tenia a LA, a Los Angeles. Ho havia llegit, això, sí. Johnny Depp. Sí, senyor, ho havia llegit, sí. Un club que ell anava a tocar a vegades i el germà de Joaquin Phoenix es va morir allí de sobredosi. Sí, ho havia llegit. Gran tragèdia. I el Johnny Depp també dona per a un programa sencer, Sí, que em sembla que el germà de Joaquin Phoenix surt a Thelma i Louise. Per cert. Aquí ja desconec, no l'he vist. Però... Perdona, Johnny Depp també t'he de dir, ja ho deixem aquí si vols, però que jo l'he vist en alguna pel·lícula així més o menys desconeguda de quan ell era molt jove. Per exemple, té una que va sobre Jack el Destripador, que no me'n recordo ni com se diu, que està bastant bé, ara no recordo com se diu, que ell fa com d'un detectiu a l'època victoriana i tal, un personatge molt contingut, i em va sorprendre, tio, perquè vaig pensar, joder, pues molt bé per ell, vull dir, ho feia molt bé. Al final, quan te converteixes en un actor fetitxe d'algú, com li ha passat al Johnny Depp amb el Tim Burton, pues també t'acabes encasillant i... Ves, què vols que et digui? Bueno, res, deixem aquí, anem al personatge? Sí, senyor. Vinga, pues. Fins ara. Vinga, fins ara. El personatge. Avui, amb tots nosaltres, tenim a Prince Rogers Nelsons, artista nascut el 7 de juny, Géminis, a Minnesota, l'any 58, i que va morir el 21 d'abril de 2016. Prince va ser un artista total, un artista que va tocar 50.000 instruments, que va tenir una capacitat per produir els seus CDs d'una forma virtuosíssima. Algú que diu que amb 7 anys va escriure la seva primera cançó, que la va titular Funk Machine, i amb 10 anys es pujava en un escenari a ballar amb James Brown fins que els de seguretat el feien fora d'allí. Aquesta persona acomplexada de 1,57 va jugar amb l'ambigüitat com ningú tota la seva vida. Ni blanc, ni negre, ni dona, ni home. Va tenir un alter ego que es deia Camille, i a part d'un alter ego va tenir moltes amigues i moltes drogues al seu cantó. Una carrera plena d'inspiració, noies joves i fentanilo. Aquest últim el va matar. Sheila E., afillada de Tito Puente, va ser una de les seves primeres nòvies que va tenir. Amb ella tot va començar, eren els anys 83. Després va venir Denise Matthews, que era una model que va conèixer als American Awards de música i que ell la va batejar Vanity. Vanity es va morir de crack i de coca, sobredosis. Més tard, l'any 96, es casava amb Maite Garcia, que era una noia que va conèixer quan tenia 16 anys i se la van portar al camerino. Amb 24 es van casar i d'allí va néixer un dels hits de Most Beautiful Girl in the World, que va dedicada a Maite. A Maite van tenir l'únic fill que se li coneix i aquest fill el va perdre. Es va morir i això va ser una gran desgràcia pels dos. El 2001 es van separar, es van divorciar i ell va començar
una nova relació amb una empleada de casa seva, amb una treballadora de casa seva, d'origen italià, que es deia Testolini. Amb ella es va tornar a casar, ho van deixar i van tornar. Tot això passa quan Prince ja comença a estar més calmat, comença a ser testimoni de Jehovà, a jugar amb l'eròtica i Déu, com per exemple el tema Erotic City, i deixa enrere tot aquest passat on va estar, per exemple, amb Carmen Electra, que era conejita de Playboy, o Madonna, fins i tot, que havien estat uns mesos i s'havien esbatussat a mort. A finals del segle XX, o sigui, a finals dels 90s, ell comença a flirtejar amb l'evangelisme i amb els testimonis de Jehovà, i comença una època de meditació, de buscar l'erotisme de Déu, i fins i tot jugar amb les dietes. Ell se diu que en l'última època de la seva vida, quan ell es mor, ell fa una dieta a base de suc de taronja i espaguetis. Bé, Prince és un personatge superpeculiar que té 1000 cares diferents. A mi m'ha agradat destacar aquest tipus de vida, aquesta cosa més groga i amarillista, perquè em feia gràcia, no? Tots coneixem ja Prince, tots sabem de què és capaç, i sol dir una humil recomanació, que és que l'últim CD, que és un CD pòstum, és una gravació que ell fa amb el seu tècnic de so l'any 83 a casa seva, que es diu Microphone and I, i és un CD que ell està amb el piano, i és una passada. Fins aquí el personatge d'avui, un dels reis del funk, del pop, del jazz, del rap, de la música electrònica, un artista, un símbol, el Royal Badness, el Purple Majesty, the Kid de Minneapolis, el Love Symbol, the King of Funk, el que vulgueu. Prince.